Quant a les persones beneficiàries, que bueno, és un dels indicadors més importants, bueno, pues també veieu l'increment importantíssim. En aquests moments estem en el màxim del contracte, és a dir, n'hi ha 1.808 persones beneficiàries i només tenim 140 que han sol·licitat el servei i estan a l'espera de rebre'l. I és una xifra molt bona perquè la mitjana dels anys anteriors era d'uns 500 casos en espera. I bueno, ara també com s'han fet contractes d'emergència per atendre la situació de pandèmia, etcètera, doncs tenim una xifra rècord per xicoteta, no? Que és en aquests moments de 140 i evidentment amb el nou contracte 4.320 persones de la ciutat de València podran rebre el servei i evidentment pues, ens quedarem sense persones en espera.